Si l'any passat ja es va consolidar com el festival de referència a Catalunya en el seu gènere, aquest any ens porta un cartell immillorable i un munt de sorpreses. Torna al Black Music Festival. Si ets soci, viu-lo amb un descompte en les entrades d'entre un 15 i un 40%.